Avui estem Amb la Jana, una de les 10 beneficiàries de la beca Teen Fact Checking Network. de Verifica't. Molt bé. Primer de tot, donar-te les gràcies i l'enhorabona per aquesta beca i també per aquesta entrevista. Moltes gràcies. I ara començarem amb una sèrie de preguntes. Primer de tot, com vas descobrir la beca? Realment aquesta beca la publicitem bastant per Instagram i crec que a les seves altres xarxes. Jo en aquest cas, la veritat és que la vaig descobrir a través de la meva mare, que la va veure i em va passar el link. Les mares sempre ajuden. Sí, la veritat és que quina sort. Què et va fer decidir-te a presentar-te per la beca? Bé, jo quan em vaig presentar la beca, tot just estava començant aquí primer de Comunicació i Indústries Culturals, llavors tot el tema periodístic sempre m'ha agradat i ho vaig veure com una oportunitat per formar-me en un àmbit de la verificació de notícies, que en aquest cas m'interessa molt, i vaig dir, mira, per perdre no hi perdo res, em presento i doncs vaig tenir la sort que em van escollir. Molt bé. T'interessa el món de la verificació? La veritat és que sí, perquè penso que és un dels problemes que hi ha una mica actualment, no? Tot el tema de TikTok, que les notícies no estan verificades, llavors vaig veure això i vaig pensar, ostres, és una molt bona oportunitat perquè algú que hi entén m'ensenyi com fer tot això. I he après, la veritat és que molt, hi ha diferents tipus de verificació, si veritat a mitges, una notícia enganyosa, totalment falsa, llavors la veritat és que considero que he après molt. Com va ser el procés d'inscripció? Vas haver de fer moltes gestions, diguem? La veritat és que t'ho posen molt fàcil. Diria que només vaig haver de fer un vídeo on només podia durar un minut i era bastant lliure i jo havia de triar una notícia i fer la meva pròpia verificació amb les eines que jo tingués. I a partir d'aquí ells es miraven una mica tota la gent que s'havia presentat i tot, i llavors també hi ha un correu, si t'escullen dient enhorabona, t'hem escollit, i fas com una reunió de presentació. Però la veritat és que és superfàcil el procés d'inscripció. A més del suport econòmic i de la pròpia experiència de la beca, t'han ofert, sé que un lot de TikToker, què més? Explica'ns. Sí, bé, bàsicament hi ha una part que és com econòmica i això te la donen un cop has acabat la beca, i llavors també hi ha una part que és com d'un kit d'eines teves, que hi ha bàsicament un aro d'aquells amb llum per poder gravar millor els vídeos, un micròfon, també un trípode, que són una mica eines que ells consideren que si no les tens et seran molt útils per poder fer tota la part de verificació. Vale. Alguna cosa interessant que hagis fet en la beca i après? Jo el que he trobat guai és que havies d'estar bastant al dia de notícies actuals i tot per tu poder triar quines volies verificar i tot, i a més hi ha un seguiment setmanal, diguéssim, que és molt útil a l'hora de quan tens dubtes i tot, són superatents, estan allà amb tu, t'ajuden amb el que sigui, llavors he trobat també que hi ha hagut molt bon acompanyament, cosa que s'agraeix molt. I per què recomanaries aquesta beca? Primer de tot, et dona experiència amb persones que hi entenen, de verificació i de notícies i tot, llavors l'experiència que et dona, també la xarxa que fas, que coneixes gent amb els mateixos interessos que tu, i llavors també, sí, això, et fa millorar, si t'interessa aquest àmbit, al final és una oportunitat d'experiència i millorar de cares a altres projectes futurs que puguis tenir tu. Diguéssim que t'han incentivat, no?, aquesta funció de verificar i d'alguna manera t'han com ensenyat, no?, a discernir. És un problema actual, no?, que ens afecta a tots. Sí, totalment. O sigui, és un problema actual que passa molt, sobretot entre els joves, sempre es diu. Llavors, penso que hi hagi algú que t'ensenyi a fer-ho bé i que t'ho expliqui pas a pas, tranquil·lament, i que tu puguis anar-ho practicant, està superbé, perquè no només durant la beca, sinó que jo això ho puc aprofitar després, un cop acabat. Hi ha algun tip que ens donguis als joves, no?, per saber una mica i per no caure en aquest marc de les fake news? Sobretot verificar una mica les fonts. Si és un article d'un diari mínimament reconegut, en teoria, òbviament, és una notícia molt més verdadera, que en teoria ells mateixos ja han fet la feina de verificar-la. Però un post d'Instagram d'un compte desconegut, doncs pensem-hi una mica, fixem-nos una mica d'on ha entrat la informació. Molt bé, moltes gràcies, Jana. A vosaltres.